España. Estem en el naixement del Racing. Se trobem en el camp del Barranqueta per veure la presentació del Racing en esta temporada 96-98 al seu naixement. Anem a veure el que pot passar per ahir. Diguem-te, així, estem a la porta del camp de futbol del Barranqueta per presenciar el naixement del Racing de Benaussil en este partit de Lliga segon regional contra el Xerba. Anem per carins a veure el que pot passar per ací. Vem ja la gent, a veure si el president Pepe Ferrer vol veure algunes paraules. I anem per dins, eh? Estem entrant ja a les portes, és a dir, el camp de futbol de la Barranqueta. Així veiem les jugadors procedents del Racing. Així veiem aquest senyor, també així preparat per el que pugui passar. I anem en busca de la cara oculta que en aquest moment no se veu. On s'haurà amagat la cara oculta? Anem en busca. Ferrer, el primer president del Racing de Benaussil. Pepe, com ha sigut aquesta idea de formar aquest club? No sé res. Com veus avui el partit, el panorama d'aquest primer partit del Racing contra el Xelva? Intentarem guanyar. Este club en quines fundacions s'ha organitzat? Com a diversió, com a passar, com a deportivitat, com a què? Especialment com a deportivitat, també. Objectius? Objectius n'hi ha barbaritats. Poquet a poquet anirem realitzant-los a veure el que passa. D'ací 7 anys, primera divisió? Si pot ser antes, millor. Doncs bé, esperem que avui tingui sort i moltes gràcies i enhorabona per ser el primer president del Racing de Benaussil. Que disfrutes de les gols dels teus companys i que puguin disfrutar en aquestes càmeres les gols i cantar les gols del Racing. Moltes gràcies. A vosaltres. Senyor, que està així, com veu vostè la perspectiva així del Racing? Home, el partit està molt difícil. Molt, Vicente. Vostè què creu? Te ho diré al final. Finalitat. Molt bé, seguim, així veiem el primer entrenador del Racing de Benaussil, José González. Què opina d'aquesta formació d'aquest equip? Què opina d'aquest primer partit de la temporada del Racing? Jo opina que és molt pront, que n'hi ha que jugar de nit. Jugar de dia, les altres hores no pot ser. 50.000 espectadors, tots en directe, ací, perquè al camp del Barranquet. La gent ací, venent les entrades a la rebenta. La gent ve ací en bicicleta. Ací l'aparcament, tot replet de vehicles, ven ací, a veure la inauguració del Racing. No el troben. On aparcaran? Ara va al bar, allà al bar, que està prohibit. La rifa. Qui se veurà el que un se menjarà? Ho catarem al final. Víctor,
el primer de los 50.000, ¿eh? El presidente va ojeante, mirante, ahora cómo están las cosas, se amaga bachelabre y el abre trae de ella. Una reventa de cámara de pegar. Vete, ahora te han querido una regalada. Chelva preparando también para lo que pueda pasar. Més espectadors per què dins, eh? No, és que no falta sí, sobre els pas. No falta la rifa. Ah, bueno, la rifa. No falta la rifa. Aquí és l'Andràquia. Buenos días. Buenos días. Buenos días. Así amb el secretari tècnic entrant, así en el camp del Barranquet. Com veu el partit d'avui? Jo el partit, clar, 2-0, però no demanem així. Banyat o sec? Està un poc banyat en l'ambient, un poc d'humitat, però bé. Ja en aquest moment 25.000 espectadors, eh? El resto de espectadors es cabran la síndrome inicial. Home, ficarem. Ahí de les arbres cabran un poc. Molt bona esperada, molt bona nit, molt bon matí. Dependís de l'horari al que vostè està mirant aquesta programació, així, des del camp del Barranquete, el canal intercontinental, amb la col·laboració de la BTV i la televisió privada de televisió del 2001, van a transmetre aquest partit del segon regional entre els equips, el Racing de Benaguzil, que avui debuta i naix a la Vega contra el Xelva. Esperem que vostè disfruten d'aquesta temporada i que vinguin a Ossi a veure el que poden passar. Recorden, des del camp del Barranquete, poden veure el que no se poden veure. Total, valor amunt i anem a veure el que passa. Moltes gràcies. Estiguin atents a la pròxima pel·lícula. Estem així ja preparats i valor amunt i valor allí. Tant la gent en bicicleta, en motos i en el que puguin vindre. Tirant un poc d'aigua així al camp perquè el terreny de xoc sigui en millors condicions. Així el Racing que ha fet la seva eixida al terreny de xoc fent el precalentament. President, tapant la llaura de l'aula. Vem així, el Racing fent el seu exercici precalentari. ¿Cómo ha planteado hoy el partido con sus pupilos? ¿El partido? Hombre, pues hoy es un día muy malo, porque el primer partido que juegan los chiquitos, pues ya veremos lo que sale. Esperemos que tenga suerte y hoy realmente creo que el resultado no es lo importante. Lo importante es el que vayan acoplándose los jugadores cara al término de liga. A mí el resultado me es igual. A mí yo lo que quiero es que ellos se acoplen, que jueguen bien y que no le saquen tarjeta y punto. Ya los resultados ya vendrán. Muchas gracias. De vestuario para hacer alguna entrevista al resto de chor que se han quedado así en el casillero. Chelva, ¿cómo se plantea esta liga este año? Bien. Esperemos que disfrutemos de un buen partido y lo importante sea el que sea el resultado cuando sea, cuando se termine todo, salgamos todos chocándose las manos y hasta otro día. Vale, gracias. Muchas gracias. Al terreno de choc.
Así, el precretament del Racing, eh? Así, damunt del maravillós césped del camp del Barranquet, eh? De blanc, esperem que no s'embruten en la brossa del césped. Anem pa que dins, anem pa que fora, així, xafant el césped d'ací del camp del Barranquet. Baló amunt. Anem a veure les porters com estan així. Fent el seu exercici precalentari. Tots sobre el césped del camp del Barranquet. Així ven part dels 50.000 espectadors que avui estan així, en el camp del Barranquet. Que després de regar el camp va tancar l'àvia. Més gent que va entrant ací en el camp del Barranquet, eh? Dia l'entrenador, possible dialogant. Del Xelva, tots preparats pel que pugui passar. Ací ven més espectadors, tots pa que dins, eh? El barrio El Borrego, el alcalde del barrio El Borrego. Por ahí un alcalde tocará tendría. Jugadors, dins pa que l'estari, eh? Avui ho tindrem difícil, però guanyarem 5-0. Esperem que els resultats siguin il·lusió. Moltes gràcies. Ramonet, Ramonet, prepara't així la segon part. Sí. Això no. I bé, i la gent va entrar d'ací, eh? 50.000 més el pico, tots pacadins, eh? Més gent pacací, pacalissari, eh?
dins, eh? Este espectador, ¿qué más puedo contar en ese partido, eh? No tengo ni idea, eh. Aguanta, acaba y parlaremos. Y esta chiquita, ¿qué hemos por ir, eh? ¿Estás preparada a cantar y aplaudir? Sí. Muchas gracias, eh. Sí, una amiga mía que se da allí al bar. Y més espectadors, què mos poden opinar d'aquest primer partit de la pretemporada del Racing? Home, anem a veure què és el que mos fan els xiquets. A veure, anem a veure què passa. Vem que sí, el camp està quasi ple, 50.000 persones a part de l'IVA. Què passa d'avui? A veure, pues, jo crec que anem a guanyar 2-0. Han vist que el césped no està molt alt, eh? I la gent traient entre ells, 50.000 i pico. Si m'ho poques que no, que això no... I tots pa que el màxim estadi, eh? Ara, este espectador, què pot opinar del partit d'avui? Que va, que... bien. Vale, moltes gràcies. Este hombre, ¿qué no puede opinar de este nuevo club que ha empezado ahora? Hombre, yo creo que lo va a ser medio regular. De momento no creo que vaya a ser una gran cosa, pero no, el año que viene sí que podemos hacer algo, ¿no? Esperemos que sea así. Muchas gracias, ¿eh? Vale. Legal del Benoxil, de legal del Chilva y el señor colegiado, ¿eh? Señor colegiado, ¿cómo ve el partido en esta mañana del mes de septiembre? Hombre, pues bien, ¿no? Vamos a ver cómo se da esto en el debut de vuestro equipo, pero bien, creo que bien. Que tengan suerte y lo que hemos dicho, que al final sea el resultado que lo sea, si hagamos chocarnos las manos con buena deportividad. Hombre, eso espero, ante todo deportividad, nada de malos modos ni nada. Vale, muchas gracias, que tenga suerte y que no tenga muchas complicaciones, ¿eh? Vale, gracias. Gracias. Y aquí el de Chelva, ¿cómo se plantea este año la pretemporada del Chelva? Hombre, nosotros queremos subir este año y están todos los chavales muy fuertes y a ver si se puede subir. Pues bien, esperemos que al final de la temporada hayan logrado ese maravilloso ascenso que el Chilva se merece estar en primera regional. Gracias. Gracias. Que se fue en las filas de así de este campo y ahora Perón para ese. Ahora está actuante en este momento. Ahora en el Levante. ¿En perspectiva de estar próximamente en primera división? Sí, este espectador, Fénel Ejercici de Puche y Escala. Este espectador, ¿qué hemos por ir para la televisión? Para la televisió vaig a dir una cosa, que així em ven a Guasil. Em ven a Guasil, trincaren el trinquet i no té ningú castany. Molt bé, part dels 50.000 espectadors, tots acomplant-se així, en els asientos de la tribuna del camp del Barranquet. Com poden veure, en baix dels asientos n'hi ha unes almohadilles perquè els asientos siguin més moix. Seguixen el precantament, calor fea, camises s'han llevat, ara se la tornaran a ficar. Que vol dir el partit. Sin comentaris, eh? Les comentaris quan s'acaba el partit. Espectadores, este espectador, què pot opinar del partit d'avui? Este partit, hombre, és el primer de la primera temporada i no se puede, el resultat no se puede saber. Si fuera... Hablamos de convivencia de los jugadores. Yo creo que pueden cumplir, bien. Muchas gracias, esperemos que disfrute... Esperemos que vea un bonito partido. Y este hombre, ¿qué puedo opinar de ese primer partido del Racing?
¿Qué vos qué opinas? Yo lo que creo, yo lo que vull que estos se concentren y que vayan avant. N'hi ha que apoyar a estos, lo principal es apoyar a els del poble. Y después, y lo que done de sí, això ja eixirà més avant. Esperem que siga així. Lo importante es apoyar a els de Benaguasil. Moltes gràcies, esperem que d'ací 7 anys estos siguen en primera divisió. Igualment. A primera divisió? Bueno, a la divisió. Víctor, què m'ho podria dir d'este partit d'avui? Ui, ja veurem, això encara no se m'han pres. Ja veurem lo que ix d'ací, eixirà algo. Esperem que figures per la selecció espanyola estar allà en França. Sí, que giran, sí, sí, que giran. Jo crec que ahí, home, ahí les viejas glòries estan ahí. Moltes gràcies. Aquí n'hi va? N'hi va? Sí. Més jugadors i espectadors, tots pagadins. I el Xelva, el seu precalentament. I l'expectació hasta les gossos ven a vore el Racing. Part de les 50.000 espectadors més un gos. I se dicen ahí, la gent entrant, 50.000 espectadors més un gos. Ser José González, dirigint al Racing. Un equip tot local. La florinata de Benaguasil. Què pot opinar d'aquest nou club que comença avui? Molt bé. Què vol que t'opini? Dime lo que vol. Què pot dir d'aquest club que comença avui a funcionar? Molt bé, que té molta vida per davant en el permís del Benaguasil. Moltes gràcies. Tenen que anar avant. Vale? Ok. Així s'està prou bé. Afina la trompeta. Està entrant el Xelva, pacarín de les vestuaris. Com les anem dient, dins d'un moment a l'altre, el partit, la lliga segon regional, ací en el camp del Barranquet. Part de 50.000 espectadors, més un gos, ací, mirant tot el debut del Racing. Tots així, expectatius, esperançadors a lo que pot eixir. 50.000 espectadors més un gos. Pues bé, l'alineació que mos acabem donant del Racing de Mosil va ser la següent. Avant el 1, Miguel, 2, Toni, 3, Pedro, 4, José Vicente, 5, Jesús, 6, Javi, 7, Claudio, 8, Arnal, 9, Burgos, 10, Miguel Aparicio, 11, Adrián, posible edicions, 12, Toni, 13, Almera, 14, Alfonsín, 15, Diego, 16, Torroso, entrenats i dirigits per José González. Así, ¿eh? Seguixen entrant, les espectadores, les fans. Oído,
i la tribuna ampliguense. Altres xurs, per ahir va passar abans. Rubies i morenes, castanyes i pelirroches, totes a vore el Racing. Ahí ven el president, José Ferrer. I en este moment fa l'eixida el Xelva al terreny de xoc. El Xelva està fent l'eixida al terreny de xoc. Aplauso del seu seguidor. Tots preparat, i és l'entrenador del Racing. Fa l'eixida el Racing de Benaguasil. Debutant en la Lliga de segon regional i en aquesta temporada. I el senyor col·legiat acaba de fer l'eixida el Racing de Benaguasil en aquest primer partit de Lliga i debutant en la seva història. Partit històric, el Racing de Benaguasil, compost en el porter Miguel, ajudat per Toni, Pedro, José Vicente, Jesús, Javi, Claudio, Hernán, Burgos, Miguel Aparicio i Adrián. Por sustitución está Toni, Olmeda, Alfonsín, Diego y Torroso. Y repetir la alineación. Abanelo, Miguel, 2 Toni, 3 Pedro, 4 José Vicente, 5 Jesús, 6 Javi, 7 Claudio, 8 Arnau, 9 Burgos, 10 Miguel Aparicio, 11 Adrián. Entrenado y dirigido por José González. Xoc de mans, àrbit i capitans. I segueixen espectadors. Cai creu, Javi de capità. Se tira la moneda a l'aire, se replega. Un oriu, jo xac primer i l'altre elegeix camp. Se xoquen les mans i sort, canvi de terreny de xoc. I més espectadors, tots per caigui. Recordem, el Racing de Benaguasil, pantaló blanc, camiseta a ratlles blaves i blanques. I el Xelva, pantaló roig, camiseta blanca. Punta a comenzar, 3, 2, 1, cuando el árbitro diga permiso. Y a comienza la Lliga sin el campo del Barranquet. Primeros contraataques del Xelva. 6, el Racing contraatacante. Contraataque del Racing. Ja ho veuré. José Vicente, José Vicente l'intentava passar a Claudio, Claudio la replega, la recebís. Anem a veure. Tragura de banda, treu Toni, Toni. I la passa, i la passa. A veure què passa per ell. A veure, contraatac. Ahí està. Javi, ahí està Javi. Agarra el valor. Fa el trix, intenta fer el traxon. Fa l'úring i no put. Contraatac del Xelva. Anem a veure. Vindrà el gol o no vindrà? Tots espectadors, així pot vindre. Arnal, Arnal, i la passa al seu company. El seu company l'ha remetit. Dins, dins, dins.
y primera intervención de la porta del Chelva. Aplausos del público. Minut 1, 37 segundos, 28 décimas. Empate a 0, así Camp del Barranquet. El míster ajudat per el presidente. José y Pepe, Pepe y José, José y Pepe. Contraatac del Chelva. Animación. El respectable público, así, part de los 50.000 espectadores, todos así, ralechant les racings, les ráfagues del racing. A ver, la recibís. Claudio, Claudio la recibís. Ahora si la puedo pasar o si puedo hacer el Jackson, licitar el Jackson, licitar el Trickling, ahora que pasa. Ha intentado hacer la pared y el balón será avanzamiento, tragura de banda o corner. Creen que ha pegado en el banderí y ha sido revoloteado, ya ha ido por la banda, por tragura de banda. Y más espectadores, todo es así, ahora al Racing. Según la intervención del guardaporta del Chelva. Dos minutos 53 segundos, el Racing de Benoucil ya tira dos chutes a porta. Toni, Toni preparat per la tragura de banda. Trau Toni, tragura de banda perpendicularment, falta. Recordem, Miguel, Toni, Pedro, José Vicente, Jesús, Javi, Claudio, Arnal, Burgos, Miguel Aparicio y Adrián Toj, así, en el terreno del Camp del Barranquet. José Vicente y la pasa al guardaporta Miguel, Miguel y la pasa a Toni. Toni y la pasa a Jesús. Toni, de nuevo, Toni para la banda, intenta, intenta la garra, no puede, sí que puede, balón al aire, será tragura. Tragura de banda. Se trau, se remata y balón amunt. Javi, Javi intenta hacer el trox, no le hizo el trox y se la emportará José Vicente. José Vicente en perpendicular para Toni. Toni la recibís. La pucha, la agarra. Ahí está. Y así el público, el respetable público. 50.000 espectadores, más un gos, todo así en el Camp del Barranquet. Trau y deportivamente el Chelva y torna el balón al Racing. Contra
contraatacs ahí, contraatacs allá, balón revoloteat de peus de uns a peus de a tres, Javi intenta hacer el autotroc, fa el autotroc, pero no le hiciste el autotric, remat de Pedro, ahí estaba Mr. Johnny la pasa a Eduardo la remata, para caer de la piscina, a bore, no ni era ningún narador ahí en la piscina que pudiera rematar el peix a la uya. Tragura de banda. Adrián intenta y de cap Pedro. Falta. Pedro, preparad para la autofalta. Larga carreta. Mira y. Fallit, pero la tercera. Ahí está. José Vicente y Jesús. Jesús remata al aire. Balón en globo en perpendicular. Anaba para Burgos. Recibís, Javi. Recibís, Arnal y balón para Tony. De cap. Ahí ven, de nuevo contra Javi la pasa y la pasa. Creen que es Adrián. Adrián la remata, agarra para la banda, agarra el balón. Mira, ojea un compañero, la repasa de nuevo a Javi. Javi ahí está el balón entre los seus peus, al sarcas. Mira para Karim de la piscina. Ahora. Y no ni había ningún pescador que pescase ahí en la piscina. Esperen que ni que algún pescador que puga pescar el peix de dentro de la red. Fuera de hecho. Proteste del públic. Banderí en alt de línia. Serà xuar per la moviola. Se trau. Javi, ahí está Javi, empunante el balón. Adrián, buscante. Tony, Pedro, Jesús. Adri intenta hacer la autocarretilla y el balón mansamente, tiene como instante, tragura de porta para el guardaporta del Chelva. Sobre que ni un chulo que los números no recuerdan ver a las camisetas del 21 que en Miguel Aparicio y el 11 Adrián o viceversa. Ahí está. Falta plancha y ahora ahora si ni un buen rematador para que se remate el esféric din de la red y poder cantar el primer gol del Racing. Javi, ven carreta, mira, alza el cap, mira la posición entre los palos de la portería y el llarguer, el porter, la barrera. Instrucción del míster. Y
Casi, per 11 pams i 2 dècimes, el esfèric ha sigut revoloteat i eixit a l'altra banda de la porteria. Tragura de porta pel guardaporta del Xelva. I vem de nou Toni intentar-li furtar-li la cartera a un jugador del Xelva, enfrentint en falta, tragura de falta pel Xelva. José Vicente, despeje de Jesús. Javi, Claudio, contraataque de mi de Parisi. Ahora el balón, manzament, se va fuera el terreno. Trau la banda, trau el dorsal número 3 del Xelva. Juanito le pasa a Luisinho intenta rematarla y falta. Recordem, Televisió Intercontinental de continent a continent emetint en via digital per la freqüència 18 i per analògic per la freqüència 8. El sistema digital està compost amb el canal intercontinental que és de continent a continent, la BTV, canal local de Benaguasil i Televisió Satèl·lit 2001, canal privat de Benaguasil. Ahora en el sistema digital estén emitiendo este partido desde el campo del Barranquete, donde han conectado para ver este partido varias televisiones de varios países de América y Europa. Ahora el canal intercontinental, Televisión Satélite 2001 y la BTV se encuentra así. Ahora los nuestros compañeros del canal 5 de Guatemala, el canal 8 de Chile, el canal 32 de Argentina, més el canal 6 d'Equador. I mentrestant, contraatacs del Xelva i del Racing. El Racing de Benaguasil, recordem, més camiseta a ratlles blaves i blanques i pantaló blanc. Mentrestant, el Xelva, pantaló roig, camiseta blanca. I maravillosa intervenció del guardaporta Miguel. Agarrant l'esfèric en les dues mans i passant-lo al seu company. Adrián se l'emportava, a Miguel la rematava. Catorze minuts, 26 segons, seguim l'empat, així en el màxim estadi del Barranquet. I com és l'indiquent, el partit el poden veure les emissores d'Àsia i de Xina en diferit a la matina. Mentrestant, així, emitint a través del satèl·lit Hispasat i de l'Astra, el campió de Lliga segon regional entre el Racing de Benaguasil i el Xelva. Se xuta i meravellosa intervenció del guardaporta Miguel. Ahí está, Miguel rematante el esféric, agarrándola el seu company. Ahí está, Claudio la intentaba organizar. Contraataque de José Vicente y el balón se va para casi. Dorsal número del Xelva, la agarra. La rematiz, la autolecciona y ahí estaba José Vicente y se fa un embollic. Ahora si entre AMS y AMS, Jesús, falta. Y pero ahí, ¿qué nos conten? ¿Qué nos diuen? Paraules más que mil imágenes, sonit directo. Emitint desde el camp del Barranquet, canal intercontinental, BTV y Televisión Satèl·lit 2001, tots a per el futbol de Benaguasil, el Racing de Benaguasil que naix avui format per tots els jugadors de Benaguasil. Un equip que esperem que en pròxims anys estiguin a Iralt, defendent el nom de Benaguasil, l'autèntic nom de Benaguasil.
lechors que la cines queren, que al tranques y trompicons han pasante per circunstancias concretives, y que ahora tornen así, tornen todos preparanse para así eixir y poder porchuar el Mundial de Francia avant la selección española. Buen chuor de así se portará Clemente pachuar para defender a España en el Mundial de Francia. Esperen que isquen molt. Mientras tanto, contraataque de Pedro que la pasa a Jesús. Jesús a Claudio. Claudio, ahí está Javi. Javi Alín del Perol. Y ahora quitaste el caldo de este Perol. Arnal intenta rematarla. De nuevo, Javi. Jesús, entre tanques y trompicons, parte el balón, contraataque del Chelva. Y maravillosa intervención del guardaporta. Adrián, Miguel, y maravillosa intervención del guardaporta Miguel. En dos intervenciones se afecta el amo del esferic. Pedro va a traer la tragura de banda. Ahí está Pedro. Pedro, Pedrito, Pedrín. Traguen de banda. Y la pasa al seu compañero. Y al seu compañero la remata para Parnal. Ahí está Burgos. Buscant el esferic. ¿A dónde está? Falta. El públic en francés. Se va Traure, se trao José Vicente, trao la tragura de falta, en perpendicular para seus companys. Ahí está Javi, Javi la agarra, le sigue agarrando, falta, se recarga uno, se recarga el otro, y el balón revolotea en un del estado de un chur del Chelva, y contraataque que Toni vol interferir. Ahí está Toni. ¿Dónde está Burgos? Creo que ha sido. O Burgos, o Miguel Aparicio, o Adrián. ¿Quién de los tres ahora ha sido? Toni, preparate para traure la adicional falta. Se trau. Ahí está. De nuevo, plof, plif, plof. El valor de peus en peus. Ahí va estar Javi de pit, de cos, amago de Claudio y balón Parnal. De nou Javi, ahí está Javi, remolocheant, rematant y balón de nou. Ahí está. Ahora, y se contraataque es balón para Toni. Toni, en dos temps, fa l'autotroc, intenta fer l'autotric, i l'is l'autotric, passant-la. Ahí està, baló, de nou pel Racing. Burgos la resist, Burgos va pujant, Burgos, i la passa, intentava passar-la, no pogut, baló, ara què passa? I gol. Gol, senyores del Chelva, Minut 20 y 42 segundos. El Chelva acaba de inaugurar el marcador así en el camp del Barranquet. Gol lastimós del Chelva. A les 20 minutos el Chelva se adelanta el marcador, pero eso no significa res. El Racing puede empatar. El Racing ha de buscar. Minut 21, Racing de Benaguasil, 0, Chelva 1, lastimosamente, esperen que no pase res, el Racing por remontar el partido.
l'empat creiem que va vindre d'un moment a l'altre. Sol li falta xutar, agarrar el baló i colar-lo dins de la porteria. Aplausos i ànimos dels seus companys. Anem a veure. Contraatac del Racing, se l'emporta Toni per la banda, fa un recateig, fa l'altre i la passa a Javi. Javi, entre tanques i barranques, revoltea el baló en un xut del Xelva i treure la banda que va treure Toni. Contraatac del Racing. Falta. Se recupera, efectivament. La camilla elèctrica no així. Se recupera el xor del Racing. Agarra ja força ures i se prepara. Creiem que ha sigut José Vicente. Anem a veure. Entre tanques i barranques, el Xelva s'emporta l'esferic. Ahí està, buscant la direccional. Javi, ve a desmarcat el seu company. L'esferic massa ondulat, sobrepassa la mitjana d'avents trajectòries. Total, baló pel guardaporta del Xelva. Falta de Claudio, contraatac. Venga, Javi, vamos a coger posiciones. Dale, vamos a coger. Anem a veure. I de nou, meravellosa intervenció del guardaporta Miguel. Miguel la lança, Javi intenta arreplegar-la i la passa a Arnal. Arnal, ahí entre tranques i barranques, Javi luchant per l'esferic. Jesús, Adrián i despeje de José Vicente. José Vicente i la intenta passar al seu company. Ahí està. Falder, banda. Ahí el baló, ahí ellos y ahí el fútbol. Recordem, lastimosamente en el minuto 25, Racing 0, Xelva 1. Pedro y la pasa al seu José Vicente. José Vicente la hizo para que la plante Miguel. Miguel la planta y José Vicente, sin se regala porque el campo está algo humit, la autodispara, la tira, sobrepasa el terreno de choc a Peter de Claudio. Claudio intentava fent el autotruc no ha eixit i ha rematat en traure de banda de nou per el Racing de Benoxil, aire nou. Javi a nit del perol, a veure qui, ningú tenia la cullera preparada i el baló se'n l'emporta el Xelva. Contraatac del Xelva, baló pa camunt, traure de banda. Jesús la revolotea, busca l'esferi, després de les altres línies, l'agarra entre les sabres i preparat per la traura de banda. No, i la passa a Toni.
Toni, mira, alça el cap, remata i és fallit i valor de nou en retuc li ve a ell. Ahí está, recuerden que de minut 21 parte el Racing 0-1. Un barullo que bien, un barullo de un esfèric, no es lechós, recomen que estaban fuera de joc, volem en la moviola si ha sigut o no ha sigut. Ahí está, la agarrada, no la agarrada, le ha faltado gasolina a la moto, se había quedado, había fet pagla la moto, había agarrado el xoc la moto, pero no ha arribat a temps. De nou, traura de banda, trau esta vegada el Xelva. Se trau, se contraataca, Toni agarra el balón, la remata y la pasa a Jesús, Jesús a Eduardo, la agarra Claudio, Claudio a Javi, Jesús la remata de nou y para la banda ahí va, de nou el esferic. De banda a banda y tira al que le toca, esta vega le toca al Xelva. Y ahí de taconeo le pega a José Vicente y ahora voy a ver qué pasa por ahí. Ahí menos mal que estaba el guardaporta Miguel. Claudio que no tenía ni un compañero, no pudo rematar el Feric. La replegada del guardaporta del Xelva y baló amunt, baló direccional. Se mira, se parla, se canteja y se ojea. Javi la pasa. Creen que es Burgos. Falta. Toni, preparat para taure esta falta. Pren carreta, alza la mirada, ojea. Y mira a ver si hay algún compañero dentro de la piscina. El entrenador González desesperado, ¿eh? Intenten el gol, puedo vindre a on, quan, así, puedo vindre ya, puedo vindre ahora, pero de momento, qui campecha en el marcador es el Xelva, avant ICE 0-1. Lechuol del Racing, el primer partido que chuen en la seva historia, en Castan algo, diríem que le falta un poc més de convivència, de que se passen el valor entre ells. Creiem que aquest equip dins de dos o tres jornades estaran ahí golejant per les equips de la comunitat. Traura de banda. Trau, Pedro, de cap y la pasa Adrián. Y la pasa a eso. Se trau y trau. Pedro Pacadins, Parnal, Arnal pa Javi. Javi, ahora dice. Y menos mal que la pared ha sido fallida. Menos mal que lleva un bloque ahí adicional que ha fallido esa pared. Y recuerden,
La alineación para el Racing es la siguiente: Abanolo, Miguel, 2 Toni, 3 Pedro, 4 José Vicente, 5 Jesús, 6 Javi, 7 Claudio, 8 Arnal, 9 Burgos, 10 Miguel Aparicio, 11 Adrián, posición está 12 Toni, 13 Olmeda, 14 Alfonsín, 15 Diego, 11 Torroso. Vemos así el banquillo de Luxe, el banquillo formado por Torroso, Diego, Alfonsín y Olmeda. Así ven, Mestu Ors que se incorporen. Contraataque Toni, trau de banda y la pasa al seu company. El balón que siempre vol estar en la piscina, pero no ni un pescador que vulga catar el peix. Ahí está Jesús. Jesús intentaba pasarla. Burgos intenta y el guardaporte del Chelva hasta más latente que la delantera del Racing. Racing de Benoxil, ahí están, pantaló blanc, camiseta a rayas blaves y blanques. Falta. Dorsal número 2 del Chelva, preparad para traer esta falta. Se trau de trau, carrereta amunt. Refega y baló en remais. Ahí, en dos temps, el guardaporta Miguel intervenint telefèric. Ahí está, contraatac y fuera de choc. Creem una cosa pelatra con el indiguiente. Ahora el público ahí está. Contraatacs de pi a pa, el esfèric esta vegada és pel Racing, concretament pa Javi. Ahí pot vindre lo que pot vindre, ahí pot vindre el... Y res, fallit. A la próxima. Esperen que a la próxima isca lo que te deixi. La conquidencia. Se trau de van de porta el guardaporta del Chelva. Alza el cap, pren carrereta, autoriciona y la remata. Javi, ahí está Javi, le ha faltat el punt de la I, el esfèric pel Racing, traura de banda. Pedro al cercat, mira Javi i la passa al seu company. Entre tanques i barranques, el esfèric ahí està. Jesús. Falta. No dude.
prepara la camilla elèctrica perquè siga atès el xou del Xelva. Mentrestant, els xous del Racing van a veure un trago d'aigua. Un temps mort, 37 minuts de la primera part, ací del camp del Barranquet, Racing de Benoussil 0, Xelva 1. Lliga segon regional, debut del Racing. Se trau, baló allí. Contraatac de nou del Racing. I de nou, com estàvem dient, perquè vostès puguen veure este partit pel sistema digital, connecten per la freqüència 18, per la sistema analògic freqüència 8. I si està fora d'Espanya, el podrà veure a través del canal intercontinental de continent a continent per la freqüència 2001 a través de l'ispassat o de l'astra, dependent on tinga orientar l'antena. Arnal l'agarra i la passa. El seu company, creiem que ha sigut... Miguel o Adrián, no sabem. I més forofes, més aficionats que venen ací a veure el Racing. Falta. Se trau, contraatac del Racing. Rechaz de la defensa del Racing, contraatac del Xelva. I el baló pel guardaporta Miguel. El guardaporta Miguel, recibint el Félix de les seves mans, la revolotea, la tira, la adicciona i al cap d'un xoc del Racing. Però menos mal que ahí estava Pedro, que la tira pa Javi. Javi la agarra, Javi, i la passa al seu company. El baló pa dins del casillero. 40 minuts, 22 segons, 38 dècims, ací, des del camp del Barranquet, lastimosament el Racing va perdent 0-1 ante el Xelva. Se va traure... El Xelva, traura de banda del Xelva. Efectivament, traura de banda en perpendicular per calín de l'àrea. Baló a tanques i tropicons. Se'n va al taronxar. Baló amb xar taronxes. Traura de porta, que la plantarà Miguel perquè la dispare José Vicente. Efectivament, el guardaporta Miguel... Planta el baló y José Vicente, sin cerregarlo, l'autor dispara, baló ahí.
Javi. Ahí está. Ahora, ¿qué pasa por ahí? Córner, creen que es el primer córner del Racing. A ver, ahora, ¿qué pasa en este córner? Primer córner, creen que del Racing en esta historia curta y larga. Se trau y el balón tatanques y trompicons retorna a Aparicio a Javi, y casi así cantante el gol que no ve. Javi se lo emporta, la agarra, la remata y falta. Rival 43 minutos y 1 segundo, así casi a la ducha. José Vicente pren carrereta, alza el cap, mira algún company desmarcat, y el balón mansament al guardaporta del Xelva. Diálogo de AMS con Critius Deins. Falta peligrosísima que va a chutar el Xelva. Maravillosa intervención del guardaporta Miguel en un tristaz, mentre el Chiordo intenta inflar la barrera, el Xelva treu correguentment, pero menos mal que ahí estaba Miguel atentamente y se achuó y se ha tirado al espau de un Chiordo del Xelva, replegante el esfèric avant el seu cos y les mans. Y será tragura de porta, naturalmente tragura de planta. Como siempre, la plantará Miguel, la regará Eusebio y la espalará José Vicente. Dispara fuego el 1, fuego el 2, y a ver qué pasa por ahí. Javi y Burgos y Adrián. Ahí está el balón. La pared que no pudo ser Lluïra. Balón a la piscina. Ahora es quien pescador tasta el caldo de arroz. Entre tanques y trompicons, el balón, ahí está, de 1-3. Jesús, mira, hasta el cap, y la pasa Arnal. Jesús, Arnal, y la pasa a Burgos. Ahí está Burgos. Y corne, segon corne del Racing, esperanzador corne, pot vindre ara. 45, passen 44 segons del tren reglamentari. Vindrà ara l'empat, ho veurem un instant, no se mereixen els seus assientos. Estiguen pendents al possible córner que va treure el Racing. I que ningú se mereixi. Se trau. I el baló, ahí està. Entre tanc i trompicons se l'emporta el Xelva. Arnal, Javi. I la passa.
¡Ay! ¡Casi! ¡Aplauso del público! Final, final de la primera parte. Racing de Valladolid 0, Chelva 1. Se la venimos, de que digo se parece. A ver, ha comenzado la segunda parte, disculpe la introducción, pero estaba en frente una escocesa y hacemos así. La segunda parte entre el Racing y el Chelva ha comenzado y valor muy valor llarg. Número premio de la rifa 3690. A ver, a ver, ya parece que existe el premio de la rifa. Ahí está, el que se importa el premio de la rifa. A ver si o qué porta por ahí. Reanudemos así después de varias interrupciones. Disculpen la anomalía a consecuencia de un fallo en el satélite. Han tenido que cambiar el emisor del satélite y maravillosa intervención del guardaporta Miguel interveniente en esta segunda parte. Además, ahora sin algún cambio, pero las informaciones. Sí, veiem alguns canvis per part del Racing. Anem a veure si podem adivinar els canvis. Creiem que ha eixit Olmeda, Afonsín i Diego. Creiem que han eixit. Anem a veure... I valor fallit, eh? Ahí està, el tràmit que he eixit, se l'emporta Rafa. Javi, contraatac de Javi, eh? Contraatac del Racing, eh? Creiem que s'ha retirat Toni, Toni dels el número 2, creiem que s'ha retirat i ha eixit Olmeda, Alfonsín i Diego i Torroso, encara no tenen segur, saber que... Contra-taps 10 jugadors.
están disfrutando el plamín, descorchando la botella y el chorizo. Contraataque de Javi, contraataque de Aishit. Contraataque de Alfonso, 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 Alfonso. Penalti, penalti, penalti. Penalti del Barranquet, penalti. Minut 5, penalti a favor del Racing. Penalti en el Barranquet. Pot vindre el primer gol del Racing. Qui el xutarà? Anem a veure. Penalti en el Barranquet. Les 50.000 espectadors, més un gol, així, tots expectatius del penalti. Ahí veuen el gol. Minut 5. Va xutar-lo, a veure qui va xutar-lo. Javi, dorsal número 6. Pot obrir el marcador del Racing. Anem a veure. Pren carrereta. Gol, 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 gol! Del Racing! A peu de penalti de Javi. Primer gol del Racing en la seva temporada, en la seva història. Gol impressionant de Javi pel Racing de Brasil, inaugurant el marquillatge del Racing. Primer gol en la història del Racing, marcat pel dorsal número 6, Javi. Ahí el tenen, portant el braçalet de capità, inaugurant la història del Racing. Primer gol de Javi. Esperem que se marque el molt. Baló amunt, el Racing acaba d'empatar així en el camp del Barranquet. 1-1. Contraatac. Olmera intentava arrebitar-lo i Javi, l'autor del gol que dona l'empat momentàneo al Racing. Així del camp del Barranquet, les 50.000 espectadors més un gol, tots així aplaudint i cantant el gol del Racing. Alfonso. I falta, però bé, creiem que la decisió ha quedat de la següent manera. Miguel, Pedro, Vicente, Jesús, Javi, Claudio, Hernán, Burgos, Miguel Aparicio, Adrià, Antonio, Olmena, Alfonsín, Diego i Torroso. Abantoni, tots així, la formació del Racing. Minut 7 d'esta segon part, empat a 1. Emissió en digital, a través de la freqüència de 8, emissió en digital i en analògic freqüència 8, en col·laboració amb la BTV de Benovocil, meravellosa intervenció del guardaporta Miguel. El guardaporta Miguel l'han tirat el baló, és endreçat i de nou ahí, el Racing buscant telefèric. Thank you.
Javi. Ahí está Alfonso, Alfonso. Alfonso, intentan contraatacar. Traure Pedro, Pedro y la pasa al mirar. Diego busca en banda. Ahí está Diego. Diego y Javi. Ya, espera. Mira. Contraatac del Chelva. Y baló. Será Tragura. No hit el esferic. Arnal intenta buscar el esferic. Burgos també, ahí está Burgos, enviant en l'últim lloc l'esfèric Raere de les Valles, Traura de banda que va treure el dorsal número 2 del Xelva. Així, el públic ja més content, part dels 50.000 espectadors han cantat en l'empat del Racing. Mister González, hi ha alguna cosa més concretiu? La gent, el públic ja més content. Va treure Miguel, no, Miguel la planta perquè José Vicente la remate, efectivament. Plof, plif, plif, empat a 1, així en el camp del Barranquet. Racing de Benoussil, 1, Xelva, 1. S'ha vist clarament, l'acció del xor del Xelva, com li ha pegat colzar al xor del Benoussil. S'ha vist clarament entre les càmeres com li ha pegat colzar. La llitera motoritzada, així, no fa falta, se ha retirat. Ahí está Javi, Javi busca el esferi, que la pasa, entre tanques y barranques, ahí está, ahí está. Maravillosa intervención del guardaporte del Xelva y aplauso del público. El Racing caixit de molt a oro. El entrenador diguen que poden marcar, que poden guanyar el Racing forçant el córner, primer córner de la segona part. Trau Jesús i traura de portar. Efectivament, era Alfonso que havien pegat la colza. Esperem que no passi res i Deportivitat amunt. Entre tanques i barranques, Jesús li furta la cartera al dorsal número 10 del Xelva. Se l'emporta, agarra carreta, va per la banda, veu desmarcat Alfonso i la passa a Jesús. Jesús ahí està, l'agarra, a veure qui la passa. No hi ha hagut convivència. A l'altra, la paret no ha pogut ser lluïda. Esperem que la paret siga prou lluïda dins d'un entre a tres. Estan portant-se els xeps i Poglan per poder lluir millor la paret. Olmera, trau en perpendicular al seu company. Alfonso intentava rematar-la i ahí està. Canvit. Thank you.
canvit. Sí, efectivament, el que estàvem mirant és que ja n'hi ha un xor del Racing que segurament s'ha canviat, però el col·legiat li... A veure qui era... Sí, que tenia d'entrar de per aquí. Li ha donat l'avisament perquè entre. Ahí està, José Vicente lançant telesferic. El lança, a veure qui el replica. Ahí està, de nou. Olvera, José Vicente endreçant telesferic. Javi, se la porta, Javi. Han vist quina meravellosa jugada el Racing. A veure si el taula xaxeta al xor que ha tocat el balón a les mans. Bueno, manos claríssimes dentro del Xelva i el senyor col·legiat de per una laia d'avantatge no li trau la targeta. Ja comencem. Se trau, baló a la piscina, no n'hi ha ningú pescador ahí. Targeta, creiem punxó del Raci, no, del Xelva. Efectivament, targeta punxó del Xelva. I empata en targeta. A veure. Minut 18. Empat a 1. Així des del Màxim Estadi del Barranquet. Racing de Benoussil 1, Xelva 1. Si l'agarra Alfonso l'agarra, fa el trix, intenta. Se trau la tribuna de porta, adicional.
Jesús, Javi, ¿eh? Ahí está Jesús. Jesús en volcán teleférico, ¿eh? Gaurio, Aznal, ¿eh? Javi, Jesús, ¿eh? Y balón para el guardaporta, Miguel, ¿eh? Trau, va Traure, José Vicente, Trau, José Vicente, la Traura de banda, y ahí en perpendicular, de nuevo contraataque del Racing, falta. Javi, Javi, preparado para Traure esta falta. Ahí está Javi. Haz el cap, agarra carrereta, mira de básicamente a unos compañeros y con el ara. Intervención del guardaporta del Chelva. Jesús, Jesús de cap, intentaba pasarla a Toboso, Toboso. No pudo, y ahí está Javi. La agarra, intenta furtar ahí la cartera, no puede. La agarra Javi. No le ha podido lluir la pared, ha pegado en un pilar, concretamente en el pilar número 4. Contraataque del Chelva, a financiación del Racing, ahí está. Adrín. Bé, comencem dient, així, entre uns i altres, l'esfèric va de peus en peus. Excepció del porter que va de mans en mans. 21 minuts de la segona part, abans de l'empat a 1, així del camp del Barranquet. El guardaporta Miguel la planta perquè José Vicente l'autocuiga. L'autocull i ahí està, la remata en perpendicularment de cap a un xó del Chelva. Javi, han vist quina carambola de Villar ha fet el Fèric, però això són coses del futbol. Alfonso, ahí és Alfonso. A veure, massa, li s'ha eixit. El Fèric li s'ha revoloteat. Salpicons i trompicons, de moment el Chelva ha forçat este, creiem que és el primer corne, sí, efectivament, creiem que és el primer corne que ha forçat el Chelva de la segona part del partit, a veure que veiem la llista, doncs creiem que de la segona part, corne. Thank you.
maravillosa intervención del cap del Racing, interveniente esta Javi. La pared pues, a la de Lluira, ahora. Y Manzamén. Això va bé, el Racing xutant a porta. Tantes vegades el cànter a la font que algú ha d'emprir l'àvia. Qui emprirà l'àvia del cànter? Ho veurem dins d'uns instants. Ahí està. Contraatacs d'ams i d'ums. La paret sàpiga no puja lluïra. N'hi ha una pedra entre l'arena. No puja garbellar l'arena i se l'emporta el Xelva. Maravillosa intervenció del guardaporta del Racing, Mr. Miguel. Mr. Miguel la lanza y ahí está Alfonso. Jesús, Vicente, José, falta. Burgos intentan rematizar. Ahí está, ahora qué pasa, a ver si te apoyo. El colegiat que me parece que... Ah, tarjeta. Tarjeta. La segunda tarjeta de este chugol, Alfonso, per una irregularización del árbitro. En fin, el ataque de Njarvic. Esperen que se calme pronto y que el Racing. Porque con Manuel Mirant, así de pi a pa, de pe a po. Y ahora lo que está pasando. Adrián, traura de banda. La trago en perpendicular. Sale la llum, sale la llum, torna la llum. Entre tranques y barranques, cap el colegiat. Falta. Ahí es más fácil pitar falta y defensa la chua que pitar el penalti. Total, balón amunt. 28 minutos de la segunda parte, así en el camp del Barranquet, empate 1 entre el Racing de Benoussil y el Xelva de Xelva. El Racing Brasil en esta gira ha fet Aval Miguel, Toni, Pedro, José Vicente, Jesús, Javi, Claudio, Arnal, Burgos, Miguel, Aparicio, Adrián, Toni, Olmeda, Alfonsín, Diego y Torroso. Están situant un bonic partit en el seu debut, en el seu naixement. Un Racing que ha eixit a falta de molts acoplaments, país que vagin acoplant-se a poc com van passar les minuts. Un Racing que esperem que en pròximes jornades puguin donar la gran il·lusió el portar el nom de Benoussil per allà per on passen, el dir som jugadors de Benoussil i defendent el poble de Benoussil. Esperem que aquest club dins de molts anys estigui en categories nacionals com pot ser tercera divisió, segona o segon B o quin club que podria parlar d'una primera divisió. Totalment important el nom de Benoussil. Canvi en el Xelva, s'ha retirat dorsal número 15 pel dorsal número 11. Minut 30. Canvi per el Xelva.
Javi, Javi a la piscina. Ahí está, ahí está, ahí está. No, que sí, que no, que no. Realmente al Racing le falta un poco de velocidad, un poco de arranque, un poco de amarre, un poco de alzamiento de mirada, ojeación y vore cómo está el balón. Creen que ese equipo puede estar en próximas campañas a ir alto, en lucha, en lluita, en concretivo, pero una adhesión, pero una convicción, pero una tabla bien alta. Un equipo entrenado y de chiste, José González, Achurat Bernardo. Falta. Y ve, parte de 50.000 espectadores, así, almirante al Racing, les aficionados, les racinisques, touch ahí, falta, falta peligrosa que va a chutar el Chelva. Se trau y despeje de Javi. Javi, Claudio, Jesús, Pedro, Burgos, Miguel, Adrián, Tony, Almera, Alfonsín, Diego, Torroso, Aparicio, Arnal, Toch en busca de Seferic para poder rematarlo a un entusiasmo concretivo. José Vicente, la trau y la remata. Plof. Ahí está, José Vicente. De nuevo ahí, Adrián, Adrián la remetís, Jesús la intenta buscar, Tragura de banda. Ahí se malquiló masajito Nardet, por tanto el botequí persegúte se. Tragura de porta, la chen saquera de la boca huerta, ahora la vale Feric, menos mal que en el último momento ha pegado en una mosca que pasaba por ahí y el balón ha sido en tirat fuera de la red. Tragura de porta que la plantará Mr. Miguel y la autorregará Mr. José Vicente. Adrián, ahí está para posible convivencia. Chute no del Chelva y a ver qué pasa por allá. Contraataque de nuevo, la chenta, ahí está. Mr. Miguel, preparad para chutarla. La chuta la autoiciona y la chenta, el público así, esperando un otro gol del Racing. Vale, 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 contraataque del Racing. ¿Qué pasa? Alfonso, Alfonso y la T. Achurat per Javi, el golechador del Racing. Balón para el guardaporta del Chelva. Thank you.
que té set, el seu company també. Alfonsín i Arnal, que tenen set. El xoc del Xelva també té set. Tots a veure, avui. I el baló cola mansament al guardaporta Miguel. Creiem que és Adrián, no, Adrián o Alfonso, qui va ajudar, No, Alfonso tampoc. Burgos, no sé, a veure qui és el que va ajudar-lo, ahí està, el xutador del corner, el corneaoro de la corneaura de este matí, El baló se queda parat, Contraatac de Ams, rechaz de Uns. Se va traure de banda, se busca el baló. Se busca l'esfèric. Pepe González, donant instruccions als seus pupilos. Se trau corregent la traula de banda. I serà baló per Javi. Recibís Javi de peus d'un dels seus companys. Javi per la banda. I corne. Entre tranqui trompicons, baló a corne. Vuit minuts d'esta segon part, empat a 1, però qui se minxarà la botifarra? No ho sabem, perquè ambs equips estan intentant forar les porteries. Esperem que al final siga èxit del Racing. Si no pot ser, que siga un bon repartiment, i si no, a la pròxima serà. Mentrestant, ahí està, fora de xoc, creiem que n'hi ha, no, se li fa el fora de xoc. Ahí està, baló amunt, serà, corne enviat per José Vicente, dorsal número 4. President, qui el vol matar? Del coll l'agarren. Ahí està, se trau el corne i rechaça del Racing. A veure si Javi, efectivament Javi l'ha agarrat. Ahí està, pel seu company. Serà, tragura, corne, de corne a pi de corne, i aquestes xiques que m'ho diuen, i aquestes aficionades que m'ho diuen, ahí està ell, més aficionats del Xelva, i preparats pel corne, ahí està. Preparats per... Se trau a les mans del guardaporta del Xelva.
aplausos conquistius del públic que està per ací, part de les 50.000 espectadors. Ahí está, buscant el esferic, serà estregat pel Xelva, trau corregent la travura de banda. Javi per la banda, de tanqui trompicons. Recorrem, Racing de Menosil, pantaló blanc, camiseta a blave, a ratlles blaves i blanques. Xelva, pantaló roig, camiseta blanca. Vem al Mr. González donant instruccions als seus pupilos. No pot ser l'autotro, a veure si pot, si moment és l'autotrix, Ahí està. El Racing buscant, el Xelva contraatacant, tots en busca del desempat, El baló que diu, ben vaig fora, i cenís del terreny de xoc. El baló que s'ha cansat de recibir patades. Sabeu quantes patades pot recibir un baló a lo llarg d'un partit de 90 minuts a palo que les contra el col·legiat? No ho sabem, doncs pues aquí qui ho sàpia tindrà un premit. Ahí está, ahora, ahora. Tragura de banda. Se trau corregent. José Vicente. Ahí está. Falta. Dos, tres, para que eso se acabe. Cuarenta y dos minutos, tres, para que eso se acabe. Veremos lo que pasa. Ay, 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 menos mal que ahí estaba el guardaporta, Mr. Miguel. Casi, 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 ha faltat el casi. Claudio, Claudio casi li furta la cartera al jugador del Xelva. S'hagués plantat davant del porter, ell i les tres palos. Que haguera passat, mos agradaria veure-ho. A veure què passa. Javi, en llarg, però més allà, baló, ventatge pel guardaporta del Xelva. A veure què passa, ahí estava Mr. Miguel intervenint de carrereta avant de l'esfèric, fent-se l'esfèric avant la seva propietat. Ahí està Arnal, el busca. Javi, ahí está Javi. Arnal, Arnal, agárrala. Sí, que no, que sí, que sí. Sí, que sí. Sí, que la puta agarrar. Tranquilidad, calma. Maravillosa intervención. Aplauso al resto.
44, un minut perquè això finalitzi. Aplausos pel Racing. El Racing que la busca, el Racing que quasi, quasi marca. Se trau i falta. Estem ja en temps de descompte. Empat a 1 així en el camp del Barranquet. I travura de porta. Racing de Benoucil 1, Xelva 1, empat a 1, temps de descompte. González mirant, creguen que és un bon resultat. A veure què passa per ahí. Penalti que ara no vull pitar. Creiem que era penalti. Xuap a la moviola. Pues bé, hi ha un xulet del Xelva. En la camilla elèctrica se prepara. Ix la camilla elèctrica corregent. I a veure-ho ja. Minut 47, passen dos del temps reglamentari. Empat a 1, així en el camp del Barranquet. La ressaca del diumenge pel matí. 14 de setembre 1997. Les components tots esperant a que el Racing marque. Marcarà avui o demà. Ho veurem dins d'un moment. 48, 3 minuts de descompte. Això quasi quasi podem dir que està vist per sentència, però les garrofes encara no estan ben repartides. A veure qui se menja el xocolata. Tragura de porta. Ha hagut moltes interrupcions. Anem a veure. La gent ja desfila. 4 minuts de descompte ja. Final, final del partit. Maravillós empat entre el Racing i el Xelva. Creiem que ha sigut un empat, algo, es poden dir just, pues ja que el Racing se xoca les mans entre els entrenadors. Ahí está. Molt bé, per el Racing han format Miguel, Toni, Pedro, José Vicente, Jesús, Javis, Claudio, Arnal, Burgos, Miguel Aparicio, Adrián, Toni, Almela, Alfonsín, Diego y Torroso. El Racing ha empatat. Esperem que t'esperà el Racing. Molt bé, el públic per que se vagin contents, creiem que és un bon resultat. Ja que és el debut, creiem que és un bon resultat. El públic, ahí està. Ha
Ahí ve, l'Aaron i la filla del guardaporta Miguel, eh? Que ha tingut unes grans intervencions, eh? Molt bé, eh? Ara atents al que pot passar, eh? Vista a Romario de l'any que ve. Así ve el nou fitxatge del Racing. Preparat per jugar al Racing. Que se disca en València, que se disca. El empate bien, ¿eh? El equipo falta acoplarlo. Si hubiese ganado, si hubiese podido ganar, pero ya que han salido con mucha sed, parece que el repartimiento de puntos parece que casi lo podemos aceptar. El partido está muy bien, de aquí a dos o tres partidos este equipo va a ir al 100%. Eso creemos, que le faltarán unos tres partidos para que se conozca entre todos y se pongan un acoplamiento. Lo mejor el público, sí. La cantidad de las 50.000 personas más aquí, ¿eh? Bueno, yo no digo tanto, pero lo mejor el público que ha estado ahí y la entrega de los chavales que han dado el callo. Muy bien. Muy bien, hasta un próximo partido. Muchas gracias. Vale. A la otra, que presidente, enhorabuena. Un empate y a ver lo que podemos pasar, ¿eh? A ver lo que puedo. Ahora vamos a ver si pillemos alguno en la ducha. En general, pues. Sí, muy bien. Y estiquets, més bé, molt bé, perquè els pobles han entrenat, es passen mal, dos entrenes i està, i els xiquets encara estan conjuntats, què vol? A veure, què te podem anar? No te podem anar bé, hasta un altre dia, moltes gràcies. Així estan les forofes del Racing, les animadores del Racing, eh? Amb els seus aplausos i les seues trompicons han animat a este Racing que va cara pa camunt. Este aficionado con vista al partido, ¿eh? Sí. ¿Cómo ha visto este aficionado al partido? Muy bien. Mira, José. Mira ahí la cámara. ¿Cómo ha visto el partido, eh? Hombre, la he visto muy bien. En toda la hora veis en color y blanco y negro. Agarra la cámara, tío. Conte di bueno, eh? Dileu. Dileu conte di bueno. Esperad, dileu. Conte di bueno, eh? Sí, i què pensa, jugar a futbol? Vas a marcar molt gols, eh? Vale, eh? Ya te veo una otra día chugada, ¿vale? Vale, ¿eh? Gonzalo, ¿cómo has visto el partido, eh? ¿Cómo has visto el partido? Sentado. ¿Y Gonzalo, cómo has visto el partido, eh? Ve. Sentado. Buen partido. Graba el cartel, hasta el cartel. No, en el digital. Ah, en el digital. También tiene la rifa 3695. Pues ve, Azo va a avance. Ahí está el hecho. Ya cómo vas a hacer el partido. Madre, yo estoy haciendo una merda. Bueno, ¿cómo vas a hacer el partido, eh? Todo lo bueno. ¿Cómo ha de tener remache, eh? El màxim golejador del Racing. Ací està el pare del màxim golejador del Racing. Com ha vist el partit? Bé, home. Jo estava sentant mamant cervesa, estava jo. El primer gol del Racing. Ojo, això és per la història, eh? Això ho passarà a la vida. Hay que ver el libre feste. Fíjanos, ¿cómo te dice remat, eh? Oxígeno, hay que darle oxígeno. Pasteta, escuba libre de ahí, Casa Roja. He visto el del Godi. Yo no soy para bromes. El máximo le echaba el Racing, ¿cómo está el máximo? ¡Javi! Javi, el máximo le echaba el Racing, ¿cómo ha sido el gol? De chorra, de chorra. Has agarrado carrereta, has mirado para carrere, has agarrado presión, has chutado el balón y el balón, como si fuera una avioneta, despejando,
si colava dintre la porta. Molt bé, ja. Vale. Pues bé, ja se'n van tots a casa. Vale. Quin tal Racing? Per la porta, com has vist i se partit des de la seva posició? Home, des del temps que portem entrenant i la gent que hem eixit ara, doncs, de moment, prou bé. Però esperem que millorant més. S'ha discutit el gol que t'han marcat. Era realment fora de xoc? O juga pel mòbil, ara, deixem-me en parèntesis. Ha sigut de manos, l'ha endut en la mà i se l'ha tirat davant i és quan ha ficat el gol. Vale, l'empat és poc just perquè pràcticament no havia jugat encara, no me faltava algo de concentració, ha vist molt xul que xutava el valor a un company i no li faltava aquesta combinació. Sí. Pràcticament podem dir que l'empat ha sigut. Sí, l'empat ha estat prou bé. Ara, i el començament. Ara el diumenge que ve a Montolivet, i ahir a Montolivet ja paga punt. Intentarem ja portar ja els punts per a casa. Vale, moltes gràcies. Vale. Hasta luego. A todos está acabando, señores y señores, hasta una día. Mesimen de punch, hasta una día. ¿Está ahí en la misión? ¿Está ahí en la misión?